Tenim temps de coordinació entre nosaltres. És a dir, el més lògic, no, que si som aquí, poguéssim tenir el tema que realment de debat avui que ves per a Ciutadella, és, la demanda de més recursos, resposta a noves realitats que van en augment, el Consell de Menorca i la Fundació miren d'atendre, com per exemple, en el cas de les persones amb espectre autista. Obrir un altre servei en breu des de la Fundació de Persones amb Discapacitat, precisament enfocat en aquest perfil de persones amb espectre autista i també amb problemes de salut mental i que siguin especialment joves. Ja. En aquests moments són gairebé 170 pacients en tractament a Menorca, però són casos de malalties greus, la punta de saber. Es calcula que una de cada quatre persones patirà algun tipus de trastorn de salut mental al llarg de la seva vida. Si sí, aquestes són les condicions, també és cert que persones compensades, la salut mental de Balears, la primera vegada en les entitats que només dediquen a l'adolescència infantil. El benestar emocional no afecta un únic àmbit de la nostra vida i és necessari que s'atengui des de totes les perspectives, que es tinguin en compte també grups de població que fins ara havien quedat al marge d'aquest tipus d'iniciatives, que es tinguin en compte la perspectiva feminista, el punt de vista de les residències geriàtriques, de les persones majors, també dels nostres joves i menors. Per... També s'espera que el Parlament aprovi aviat el Pacte Balear per la Salut Mental per tal d'evidenciar que és una necessitat que fins novembre prescindeix els colors polítics.